Mira, per plantar cara al present, nosaltres diem que Vilanova doncs, és una ciutat que està preparada, que s'ha de promocionar interna i externament, que és una ciutat que és treballadora, creativa i saludable. Que hem de partir, com a eix, d'allò que som, d'allò que tenim, de l'experiència, integrar l'experiència passada en el present. Fer això, i en aquest sentit és el que diem, no ho fa un sol, no es pot liderar sol, s'ha de treballar des del projecte comú. O sigui, és una qüestió de responsabilitat dels ciutadans i és una responsabilitat també col·lectiva. Aquest és un punt clau. I en aquest sentit, i aquest és el nostre objectiu, proposem un acord ampli, social i polític que treballi en aquesta línia. Bàsicament, doncs, contenció, austeritat en la despesa municipal, promovent l'equitat i promovent l'atenció a les persones. Hem d'establir quines són les prioritats d'inversió, si tenim inversions. És un moment també difícil per les finances locals i aquesta és una realitat. Ara, el moment actual, el principal problema que tenim per l'activitat econòmica, per les empreses i els emprenedors, és l'accés al finançament. I en aquest sentit, nosaltres proposem estudiar la viabilitat d'un instrument o d'un mecanisme que faciliti aquest finançament als emprenedors i a l'activitat econòmica. I en aquest sentit, aquest acord també ha de recollir que hem de plantar cara a les administracions superiors perquè les inversions que necessita la nostra ciutat, el nostre territori, doncs, siguin factibles. Estem parlant de la millora de les rodalies de Renfe, del rescat del peatge, de la construcció del nou hospital i, per exemple, doncs, del finançament local, la millora del finançament local. Per nosaltres la principal prioritat en aquest mandat i en aquest sentit, veient el panorama doncs, actual i els anuncis que s'estan fent des del govern de l'Estat, des del govern del PSOE i des del govern de Convergència i Unió, és que estem vivint uns moments de retallades dels serveis públics que estaran i estan afectant a l'educació i a la sanitat. I en aquest sentit, la primera prioritat és que les retallades aquestes en el nostre sistema sanitari, per un costat, i en el nostre sistema d'atenció primària, dels CAPs, dels ambulatoris, o per exemple en la plataforma de serveis a les persones, doncs no ens afecti. I hem de plantar-hi cara a això com a Ajuntament i en aquest sentit sí que demanem unitat social i política. I aquesta és la principal prioritat. Respecte a l'hospital, doncs, reclamem a la Generalitat de Catalunya que compleixi el pla de treball que ens hem marcat, que hi ha hagut, doncs, jo crec que un treball molt important d'aquest territori que ha dit volem una ordenació sanitària, que hem ordenat les necessitats, que sabem quins són els nostres dèficits, que hem plantejat ja la cessió per aquest nou hospital dels terrenys per aquest nou hospital a l'Eixample Nord i, per tant, que es determini doncs, un calendari exacte i la forma de finançament d'aquest nou equipament i que en això doncs, unitat d'acció política i social per reclamar aquest equipament. Nosaltres plantegem l'objectiu que és continuar treballant en la ciutat consolidada, en la ciutat ja feta, en la ciutat urbana, com hem vingut fent aquest mandat. I en aquest sentit també l'altre objectiu és continuar preservant i protegint els nostres espais naturals. Aquests són els dos grans objectius. Per això nosaltres proposem que cal un nou pla general que funcioni amb aquests objectius, que serveixi com a instrument per anar acabant, per anar millorant aquesta ciutat consolidada i per anar treballant en la perspectiva de preservar el nostre entorn natural, generar l'anella verda del municipi, dels nostres espais naturals. I un objectiu clar i un instrument també clar és que hi hagi un marc conjunt de política urbanística comarcal i, per tant, que desencallem el pla director urbanístic comarcal, que en aquests moments doncs, està encallat. Per nosaltres, en cultura, un element importantíssim és la recuperació i la revalorització i posar en valor el nostre patrimoni cultural, en general, el patrimoni immaterial que es diu i el patrimoni doncs, de la pedra, el patrimoni arquitectònic i el nostre patrimoni natural. A més, no ho diem
des d'un sentit exclusivament d'intervenció, de rehabilitació, de recuperació, sinó que el veiem com un actiu promocional important de la nostra ciutat. Després, una altra qüestió. Hem de treballar amb una nova forma de política, diríem, social i cultural també, des de la proximitat i des de lo comunitari. I aquí hem de partir de la base de que tenim, per exemple, doncs, un ric teixit d'entitats, de persones que aporten a la cultura, que creen cultura, i en aquest sentit l'Ajuntament hem de ser doncs, un instrument facilitador d'establir complicitats, públic i privat, i de generar doncs, aquestes energies, partint d'allò que tenim. Això no vol dir destinar més recursos, això vol dir aprofitar les energies i els potencials que tenim. Iniciativa es planteja una campanya electoral que no pretén, perquè no creiem que siguin moments de grans promeses, creiem que hem de, amb realisme, plantar cara a aquest present, que és dur, que ja no vivim aïllats del món, hi ha una crisi financera, hi ha una crisi energètica, i que hem d'extreure doncs, els màxims potencials de la nostra ciutat, de generar aquesta energia positiva per afrontar això. I hi ha capacitats, i hi ha potencial, i hi ha oportunitats, i a partir d'aquí doncs, és el que volem fer, conscients de les dificultats, conscients del moment social, polític també, i que hi ha a la nostra ciutat, i en aquest sentit doncs, estem fent una campanya d'explicar la nostra proposta, de també posar en la, sobre la taula i explicar doncs, quina ha estat la nostra experiència en el govern, la nostra contribució. És una pregunta doncs, que doncs, clarament, i en aquests moments de campanya, la gent d'iniciativa doncs, està animada i la nostra voluntat és avançar en el suport de la ciutadania. En aquest sentit, també som conscients del moment i és un moment doncs, que sembla doncs, que la gent es mobilitza per valors a lo millor molt més conservadors i en aquest sentit doncs, som conscients d'això. Per nosaltres un bon resultat a la campanya electoral és evidentment consolidar els dos regidors i treballar evidentment per tenir el tercer regidor o regidora.